Comença l'escolarització del segon cicle d'educació infantil. Si el teu fill o la teva filla té 3, 4 o 5 anys, has de presentar la sol·licitud entre el 20 i el 28 de maig amb dos inclosos. Fer-ho en línia és més fàcil i còmode. Per accedir al tràmit telemàtic, entra a www.caip.es i ves a l'apartat Ajudes i tràmits. Has de finalitzar la matrícula entre el 24 i el 28 de juny de manera presencial al centre on l'infant hagi obtingut plaça. Per la resta de cicles educatius, excepte batxillerat, si vols un canvi de centre i hi ha places disponibles, ho pots sol·licitar entre el 20 i el 28 de maig. Som Educació, Govern de les Illes Balears.